Aquí a la ciutat, el que ja és un centre de distribució d'aliments, és un centre que està configurat per diferents entitats i institucions, Càritas Diocesana de Girona, no Càritas Figueres, sinó Diocesana de Girona, Ajuntament de Figueres, Consell Comarcal, Creu Roja i Diputació de Girona. El que fem nosaltres com a Càritas Figueres, el ser la Càritas que està en el territori i a la ciutat, doncs és donar tot el suport que podem al centre de distribució, fer totes aquelles crides que siguin necessàries per aliments que manquen, que s'han acabat, etc. I ajudant en la gestió diària en tot allò que Sí, no, podem. Es tracta d'un projecte comú de moltes entitats i institucions i que va néixer a Càritas Diocesana de Girona, que ha anat constituint centres de distribució d'aliments en diferents ciutats. N'hi ha a Girona, n'hi ha a Salt, n'hi ha a Lloret, n'hi ha a Figueres, n'hi ha a Olot. Vull dir que és un projecte que va més enllà de la nostra ciutat i que és de tota la demarcació, configurant aquesta xarxa de centres de distribució d'aliments, que tenen la virtut d'unificar en un únic lloc la distribució d'aliments a les famílies que ho necessiten, evitant duplicitats, evitant possibles fraus. no? És una manera de treballar molt més eficient. Creiem que també, per tal com es fa, molt més digne per l'usuari, perquè no rep una cistella, sinó que rep uns punts, i ell va al centre de distribució i ell pot gastar els seus punts agafant aquells aliments que necessita, com si fos un economat. És a dir, que té moltes virtuts i creiem que és, bueno, es va fer un pas molt important quan es va tirar endavant aquest projecte. Hi ha una gran entrada d'aliments que prové del Banc d'Aliments. El Banc d'Aliments és una gran entitat nacional que rep ajudes dels governs, tant nacional com d'Europa, i que és una entitat que dona aliments a altres entitats que som distribuïdores dels aliments directament a les Sí, no, famílies. Hi ha perfecte. compres constants, per exemple, d'ous i de iogurts, que fa Càritas, o fa el Consell Comarcal, o fa l'Ajuntament, és a dir, que fem totes aquelles entitats involucrades amb el centre de distribució. Després hi ha crides, hi ha recaptes, cada any hi ha una gran recapta. Ara, per exemple, aquí a Figueres, el dia 4 i 5 d'octubre, el Carrefour organitza una gran recapta i tot allò que recapti serà pel Centre d'Institució d'Aliments de Figueres. Nosaltres estem a punt d'engegar una campanya d'aliments. Això vol dir que, doncs, que demanarem a totes les escoles de Figueres, a tota la gent, a entitats, doncs, que facin recollida d'aliments pel centre de distribució. Hi ha empreses privades també que col·laboren. En el cas concret de Figueres, hi ha una empresa panificadora que cada dia tot el sobrant, després del repartiment, ens l'entrega. Hi ha una empresa també d'embotits de la Garrotxa que ens cedeix embotits periòdicament, i nosaltres, a part, anem a recollir producte fresc cada setmana a Girona, al Banc d'Aliments, perquè el Banc d'Aliments, a part de les seves entregues, va obtinguent producte fresc de donatius a vegades també, doncs, de lots que són requisionats per la policia, per algun problema, etc. Llavors, nosaltres setmanalment el producte fresc l'anem a buscar a Girona, al Banc d'Aliments, no? Vull dir, tot plegat, tot junt, doncs, fa que aconseguim poder subministrar per tota la demanda que tenim. Des d'abans de la crisi, ara ja fa uns anys, fins ara hi ha hagut un canvi radical. En aquests moments atenem a moltes més persones del país que no pas immigrants, és a dir, ara hi ha molts més usuaris que són d'aquí que no immigrants, i hi ha qualsevol tipus de perfil. És a dir, va haver-hi un moment en què va haver-hi un increment molt important quan gent que en la primera onada de la crisi s'havia quedat a l'atur va perdre l'atur. És a dir, vam tardar un o dos anys a rebre aquesta onada de gent que al principi es pensaven, doncs, que trobarien feina, que amb l'any o dos anys que tenien d'atur la cosa es recuperaria, tornarien a poder treballar, etc. Això no ha sigut així per molta gent. I ara ens trobem, doncs, no, ara ja no podem dir que tenim un perfil molt determinat, perquè ara tenim tot tipus de gent. El que sí que podem dir és que hi ha hagut un trasbals i que ara atenem a molta més gent del país que no nouvinguts.